Bandes com El Último de la Fila o Sau han sortit d'aquesta comarca i ara sembla que hi ha una nova fornada de grups de rock. L'Sputnik s'ha acostat a Vic per veure què passa a l'anomenat Liverpool català. Sau, El Último de la Fila o els Troglodites de Loquillo són una bona mostra de la música usonenca dels últims anys. Darrerament s'han donat a conèixer altres bandes com Lliris, Nit dels Miris o Wildside. Però a Osona hi ha una pila de grups no tan coneguts que lluiten per fer-se un nom. Actualment n'hi ha censats gairebé 60 i alguns ja estan a punt de fer el gran salt. Us en presentem uns quants. La intenció és sobretot tocar molt i enregistrar moltes coses. Llavors, si en un moment que trobem nosaltres que és oportú enregistrar un disc, doncs ho farem. Vull dir, sempre amb això i sempre hi som a temps i és el més fàcil que hi ha, per dir-ho d'alguna manera, no? El més difícil és que llavors funcioni la cosa. Nosaltres, vull dir, no hem estat mai limitats a l'hora d'escoltar música i ens podem escoltar, doncs, per donar-te un exemple, doncs, des de Tom Waits fins a Urban Dance Squad. I love to limit, but ain't nobody knows me down. I si hagués de convèncer amb algú per tal, o sigui, de demostrar que la nostra música doncs, té aquest nivell, doncs, que penso que la millor manera és simplement demostrant-ho en actuacions i en les gravacions que tenim, que de fet jo penso que són suficientment bones com per convèncer qualsevol. Intentem fer més tirant cap al power pop, però hi posem bastant una mica de funky, rap i tot una mica combinat surt el que fem, no? Que és com una mena de còctel que va sortint, no? El que ens caracteritza és la frescura amb la que toquem. Però que és un grup que intentem ser frescos i bastant directes, no? Que impactin. A Carde Fàstic a Quam Dudum hi ha un salt, hi ha bastanta diferència. De fet, Carde Fàstic era el grup que es va fent tot sol, a base d'anar creixent tots plegats, i ara Quam Dudum, diguéssim que, sense ser un grup adult, però sí que, diguéssim, que els nostres gustos estan molt clars i ens coneixem fa molt temps i tenim molt clar el que volem fer. Poca salut me queda, poca salut, poca salut me queda, poca salut. El tipus de música de Quam Dudum, posar-li una etiqueta és molt típic, no? I n'hi posarem una típica, fem funk, rock. Gorillo, rotllo dur, hardcore, amb J, si no. On volem arribar? Això no ens plantegem. Ens plantegem el tocar en directe, el gravar, i tocar en directe, i tocar en directe, i tocar en directe. No ens plantegem arribar enlloc. Tots venim una mica del sinistrisme d'aquests últims anys, però bueno, intentem donar-li una mica també de canya i de garra. El que sí hem estat fent és un grup de versions, que hem fet una trentena de bolos, per tal de subvencionar una mica el que arribarà a ser Kafka, que són només temes propis. Vam començar amb versions de Led Zeppelin, Deep Purple i gent així clàssics del rock, i ara ja tenim bastants temes nostres, tenim temes propis, i fem un combinat d'una cosa i de l'altra. Fem una mescla de les influències que tenim cada un i surt el que podeu escoltar. Nos gustaría pues tocar para que nos oiga mucha gente y que disfrute la gente, ¿no? Viéndonos tocar, que es, hostia, es lo que más gusto da, tal vez, ¿no? Que salgas y veas gente que, no sé, que ha pagado, se lo está pasando bien, bailas. Una mentira decir que sales y da igual, ¿no? Yo, mi rollo, hostia, vaya, no sé si es mentira. ¿Todo por la pasta? Pues tampoco. La ciutat de Vic també és força coneguda pel mercat de música viva que s'hi fa anualment. A l'última edició del mercat es va destinar un escenari als grups de la zona.
però els músics usonencs han hagut de lluitar molt per aconseguir-ho i es queixen que fins ara els havien ignorat a la seva pròpia comarca. Van passant 7 anys de mercat de música viva i que no hi ha manera de que ens deixin un espai. I per això aquest any ens hem ficat allò una mica seriós a fer-ho ben fet. Ara, el mercat de la música viva, això sona molt bé, però estic anant plantejant més coses pels grups que comencen, no per tanta massificació de grups bons. Hi ha grups consagrats al mercat de la música o fotre canya més a la gent que comença. A Vic només és l'escenari del mercat i tot s'organitza des de Barcelona. La gran quantitat de grups nascuts a Osona va fer que es considerés Vic com el Liverpool català. Aquesta comparació tampoc no agrada gaire als músics d'allà. Penso que costa de creure que Osona sigui el Liverpool català, no? Perquè quan a més si et mous també per la resta de Catalunya, doncs també veus que a tot arreu hi ha bastant moviment en quant a grups i hi ha gent que està interessada en tocar, no? No, ni un Manchester, res. No, per res. Aquí l'únic que hi ha és molta gent que té ganes de tocar, però hi ha grups per tots els gustos. Hi ha grups per tots els gustos i no hi ha un corrent estilístic usonenc, ni molt menys. L'únic en comú que tenim és que som tots al mateix lloc, no? Però clar, tothom veu la música des del seu punt de vista. Si buscar coses en comú a la música, mai ho pots buscar geogràficament, trobo jo, no? A no ser que hi hagi una moda i un estil i una cosa que tiri molt, doncs no hi veig cap raó, no? Bueno, això del Liverpool català no ens ha agradat mai perquè és una frase que va dir un senyor que tampoc té massa a veure aquí. Llavors és un Liverpool català, hi ha grups com suposo hi ha a tot arreu, que ens espavilem més que altres llocs, no sé, però hi ha ganes grups n'hi ha bons moltes, i ganes sí, i molta gent. Ara el Liverpool, jo no sé on està el Liverpool. Sigui com sigui, tots aquests grups ja han començat a organitzar-se i estan muntant una coordinadora. L'objectiu és unir els esforços per vèncer les dificultats de ser músics de comarques. Un grup de comarques, no sé, l'última de la fila és d'aquí, és un grup de comarques, sí, són d'aquí. També se'ls hi diu que són d'aquí, sobretot aquí perquè ens agrada el xovinisme aquest, no? Vull dir que suposo que si mai triomfes molt, els d'aquí sí que diran, oi, són d'allà, no? No és que tingui res en contra dels grups de Barcelona, però aquí ens entenem de tota la moguda de Barcelona. En canvi, si tu mires al contrari, els grups de Barcelona i la gent de Barcelona no se n'entera tant del que fem aquí, a la comarca. Tu vals la pena